Hola a tothom, molt bon dia, benvinguts al Cosmocaixa. És un plaer donar-vos la benvinguda a Connect AI Industry Congress. Soc l'Olga Vallejo i us acompanyaré al llarg d'aquesta jornada en què Barcelona esdevé un punt de trobada amb líders de la indústria, la tecnologia i la recerca, on s'uneixen per impulsar un model productiu més intel·ligent, més col·laboratiu i, sobretot, més sostenible. I, per damunt de tot, Barcelona es converteix en l'epicentre d'un diàleg molt necessari, que és la confluència entre la intel·ligència artificial i el nostre teixit industrial. És una trobada que neix amb un propòsit clau, que és connectar la intel·ligència per transformar la nostra indústria. Aquest congrés no és una iniciativa aïllada, sinó que és fruit d'una aliança inèdita sense precedents a Catalunya, i és que s'han sumat 4 clústers líders. Són el clúster digital de Catalunya, el clúster de l'energia eficient, el Catalan Water Partnership i el Packaging Cluster. I aquesta suma de talent i d'esforços compta amb el suport estratègic de la Generalitat de Catalunya a través del Departament d'Empresa i Treball en el marc del programa ReTech. Bé, durant aquest dia i mig explorarem com la intel·ligència artificial ha deixat de ser una promesa per convertir-se en la clau de la competitivitat, la sostenibilitat i també l'optimització de recursos crítics. Volem agrair especialment el compromís de IESA, de LSPAC, d'Orange i Amfos 21, que són els nostres patrocinadors oficials, que gràcies a ells existeix aquesta trobada i aquest primer Connect AI, i també agrair al diari Ara, que ens acompanya com a media partner al llarg d'aquest congrés. Bé, si voleu compartir experiències, reflexions, moments del congrés a LinkedIn o altres xarxes socials, aquí teniu el hashtag, que és Connect AI, previsible, però val la pena recordar-ho. I, si us sembla, per començar a caminar i obrir ja oficialment aquest congrés, convido a l'escenari i dono la benvinguda a en Jordi Cros, que és president del Catalan Water Partnership, i a la Joana Barbany, que és presidenta del Clúster Digital de Catalunya. Benvinguts. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts al Congrés sobre Intel·ligència Artificial organitzat, com han dit abans, pel Clúster Digital de l'Aigua, pel Catalan Water Partnership, el Clúster de l'Energia Eficient de Catalunya i el Packaging Cluster. Gràcies a tots per ser aquí, per reservar-vos aquest temps i, sobretot, per avui no haver delegat l'assistència amb un chatbot, almenys avui. Avui inaugurem el Congrés Connect AI, que no volem que es quedi en la intel·ligència artificial de titular o de demostració espectacular. Volem parlar de la intel·ligència artificial que s'implementa, la que entra a la fàbrica, al laboratori, al taller, al servei tècnic, al centre de control. La nostra ambició és passar de la fascinació a l'acció. I ho fem amb un focus clar, les pimes, perquè siguem sincers. No totes les empreses tenen un chief no sé què officer o una sala plena de científics de dades, totes plenes de pantalles. Les pimes tenen recursos limitats, pressió del dia a dia, un temps ajustat, però també tenen una capacitat d'innovació molt gran quan la tecnologia que apliquen està ben aterrada. Per això volem que aquest sigui el congrés de la intel·ligència artificial útil, l'assumible, la que està orientada a resoldre els problemes del dia a dia. A més, avui aquí ens trobem 4 sectors diferents: l'aigua, l'energia, els residus i el packaging, però que comparteixen reptes comuns, com són l'eficiència, els costos, la regulació, la traçabilitat o la sostenibilitat, i que tenen unes necessitats urgents de fer-ho cada dia millor, però sense fer-ho més car. I aquí la intel·ligència artificial pot ser una palanca molt important. Hi ha una pregunta que ens fem tots. Què canviarà la intel·ligència artificial del mercat? Segur que moltíssimes coses, però hi ha 2 que tots notarem. La primera, la millora dels processos interns.
optimitzar manteniments, predir incidències, ajustar consums, detectar anomalies, planificar millor, reduir rebutjos, l'aigua, l'energia, el packaging i els residus, tenim un munt de variables i un munt de dades. I quan tens moltes dades i variables, la intel·ligència artificial pot ajudar a fer-se la feina més fàcil. La segona cosa que notarem, la relació amb el client. Els nostres clients, en general, no volen més tecnologia. Volen que els arreglem els seus problemes. I donar-li una atenció més ràpida, ofertes més ajustades, una informació més clara o servei més proactiu ens ha d'ajudar. I aquí, paradoxalment, la intel·ligència artificial ens pot ajudar a ser més humans, perquè ens pot treure una feina molt mecànica i deixar-nos més temps per pensar i donar un millor servei als nostres clients. I tingueu una cosa molt clara. Les indústries i les pimes sou els sectors principals. Queda molt bé dir-ho. Però és que la transició cap a un model més sostenible s'ha de fer des del teixit productiu, perquè la intel·ligència artificial sola no transicionarà res. Són les vostres decisions, el canvi en els vostres processos i les vostres inversions les que faran aquest canvi real. Per això us vull proposar que aquests dies que compartirem feu moltes preguntes, compartiu experiències, també les que no han sortit bé, que també n'hi ha, perquè sortim d'aquí amb una idea molt clara. Quin és el primer pas que podem fer per aplicar cadascun de nosaltres la intel·ligència artificial? No el pas millor, no el pas perfecte, sinó el primer pas possible. Joan. Molt bé, vaig a baixar el micro, ets molt alt. Doncs, escolta, moltes gràcies a tots per venir avui i demà en aquestes jornades. Agrair la presència de Maria Galindo, de la secretària, i també del Ramon Talamàs, president de la Cambra de Comerç de Terrassa. I suposo que no us he vist a tots, però els que esteu aquí que no us he vist abans, doncs benvinguts a tots i a totes. Després del que hem sentit, doncs, queda clar que aquest congrés no només té sentit ara, sinó que té sentit ara i la setmana que ve i els mesos que ve. És un congrés que parla de la IA, un tema que afecta a tothom, no és una qüestió de futur, sinó una qüestió de criteri. No es tracta de preguntar-nos si la IA arribarà a l'empresa, com encara hi ha gent que es pregunta, sinó com, per què i amb quin impacte real arribarà. I això és el que volem treballar aquests dies aquí a Cosmocaixa. M'agrada la idea que ha dit el Jordi de passar de la fascinació a l'acció, però els que em coneixeu sabeu que sempre parlo del tema del propòsit i de fer-ho amb responsabilitat. Perquè si no es fa bé, si apliquem la IA de manera irresponsable, això pot comportar riscos de sobredependència tecnològica, riscos de prendre decisions opaques o una sensació de pèrdua de control, de que no controlem el que passa, que no ajuda a ningú. La tecnologia no ha de substituir les persones, ja ho sabem, sinó que ens ha de reforçar. Hem de ser conscients dels biaixos de la tecnologia, que poden existir amb les dades, que a vegades les dades no estan netes i no estan ben tractades. No podem ignorar el tema de la bretxa territorial, generacional, de gènere, etc. No totes les empreses, i per mi d'empreses també, no totes les empreses ni les persones partim del mateix punt ni tenim els mateixos coneixements, les mateixes oportunitats de formació. Si la IA només és accessible per uns quants, no estarem transformant el teixit productiu ni la societat de la manera adient, estarem ampliant aquestes desigualtats. Per tant, és important parlar per mi de la IA assumible, d'on partim, cap a on volem anar i ser realistes amb les decisions que prenem. I sobretot en aquest cas adaptat molt a les pimes, perquè les pimes, com sabem, són les empreses de Catalunya que representen el 95% del territori i som diferents que serien les multinacionals. I aquí no és en el món digital i en el món industrial es troben de veritat, quan la tecnologia tota sola no transforma res, sinó que transforma quan des de les pimes, des de les persones que dirigeixen les pimes, des que hi treballen, doncs treballem de manera real, amb persones reals i amb decisions reals, amb solucions reals. Per això crec que aquest congrés és tan rellevant perquè posa en contacte qui coneix el problema que sou vosaltres amb qui sap construir la solució. A vegades les solucions als problemes no lliguen, i en aquest cas jo crec que sí. Però també és important saber qui ho pot fer i fer-ho de manera ètica i de manera sostenible. També s'ha parlat de la importància de treballar conjuntament amb 4 càters en aquest cas, tractant temes que interessen a tots, el tema de l'aigua, l'energia, els residus, el packaging, amb diferents
diferents reptes però compartits, no? El tema de les eficiències, dels costos, que també ho ha dit el Jordi. El que està clar és que quan compartim els reptes la solució és millor, perquè les respostes són molt més transversals. Des dels clústers també treballem amb empreses, estem al contacte amb vosaltres. I la pregunta que us feu és cap on vaig? També s'ha dit per on començo. I jo crec que la resposta que també hem dit és anar fent, començar pel primer pas i anar sumant. I el primer pas, quan triem bé, ja ens trobem empoderats per seguir i anar seguint. I aprendre del procés. Per això, també, per acabar ja la meva intervenció, el que us diria avui és penseu menys en la IA com a concepte, després tindrem xerrades per entendre-ho, i penseu més en el negoci i en quin impacte té això a nivell individual. Pregunteu, contrasteu, compartiu dubtes, també dubtes ètics, també compartiu el que no ha sortit bé, perquè crec que formar-nos és una manera d'entomar la IA de manera respectuosa. I la idea clau per mi és que la transformació digital no va només de tecnologia, sinó de decisions, i qui pren la decisió són les persones. Per tant, el meu missatge seria aquest: aprofiteu les dues jornades, apreneu, compartiu i al final preneu-ho com una decisió individual en benefici per la vostra empresa i pel vostre territori. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joana i Jordi. Continuem amb la benvinguda institucional. En un moment on la digitalització és el motor del país, contem amb el suport de la senyora Maria Galindo, secretària de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya. Donem la benvinguda a Maria Galindo, secretària de Polítiques Digitals. Bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Estimada Joana Barbany, presidenta del Clúster Digital de Catalunya, Jordi Cros, president del Catalan Water Partnership, també els companys i les companyes del Clúster d'Energia Eficient de Catalunya i del Clúster de Packaging. A totes i tots, molt bon dia i moltes gràcies per estar avui aquí. Crec que el que avui està passant, que ens puguem trobar aquí, que puguem debatre aquest, que hagin treballat els 4 clústers per fer aquesta proposta i posar en debat com la intel·ligència artificial pot transformar la nostra economia i cadascun dels nostres sectors i empreses on estem treballant i dedicant-hi els esforços, crec que és molt pertinent en el dia d'avui. Sabeu que a Catalunya el sector digital és un sector amb molts reptes, però també amb moltes oportunitats. Gairebé ja representa el 10% del PIB i a nivell d'ocupació s'està generant moltíssima ocupació. És veritat que també genera algunes controvèrsies, i abans ho apuntava també la Joana, de com la tecnologia està afectant moltíssim a molts sectors, està automatitzant moltes de les tasques o de les activitats que es desenvolupen, però també com s'estan generant de noves. I és aquí on crec que és molt pertinent aquest debat i aquesta conversa que tindrem avui durant el dia. Després també l'Aleix Baix, que sé que sempre ens fa reflexionar i pensar i veure altres punts de vista, però crec que és molt important. Vull també aprofitar per agrair moltíssim l'esforç que ha fet la Secretaria de Polítiques Digitals i tot l'equip que s'ha dedicat amb els fons ReTech. Sabeu que fa un any teníem sobre la taula 30 milions de fons ReTech que necessitàvem començar a donar sortida, i ens plantejàvem si era un moment, perquè no teníem l'equip, no teníem les capacitats per tirar-ho endavant, i ens plantejàvem, ens trucaven des del Ministeri, escolta, hi ha la possibilitat de poder renunciar a aquests fons. Però dèiem, i li vull agrair a l'Arnau Serra que està aquí, dèiem, no podem renunciar a això. La nostra economia a Catalunya, les nostres empreses, els nostres clústers, vosaltres, és que ho necessiteu. I exemple d'això és el que està passant avui aquí, i el fet que aquests fons hagin tingut l'èxit que han tingut a l'hora de tirar endavant projectes, de tirar endavant converses com aquesta, de tirar endavant una idea conjunta de cap a on hem de caminar com a país, com a Catalunya i com a economia. Per tant, moltes gràcies a tot l'equip per fer això també que sigui possible avui, i als clústers, com deia, per proposar accions que d'altra manera potser no seria tan fàcil que tiressin endavant. El moment de disrupció absoluta de la IA a Catalunya ens agafa havent fet una mica els deures. A Catalunya tenim uns actius increïbles amb clau intel·ligència artificial, i avui he tingut ocasió de saludar a molts de vosaltres
Tenim empreses que s'estan dedicant, i abans els presidents comentaven alguns exemples d'alguns sectors, però també tenim centres tecnològics i de recerca, Eurecat, IDOSCAT, el Barcelona Supercomputing Center, l'OIAC, el CIDAI, el CBC, que esteu tots aquí també, i crec que és molt potent també posar en valor tots aquests actius que tenim a Catalunya i que s'han vingut construint per donar suport ara també a aquesta transició necessària i a aquesta incorporació de la IA que necessitem a les nostres empreses i, com deies abans, a les pimes. Ahir, que estava un acte també d'intel·ligència artificial, i algú deia que no són pimes, no són petites i mitjanes empreses, sinó que són grans empreses de dimensió petita i mitjana, i per tant aquestes grans empreses també com podem donar suport. Com sabeu, des de Catalunya sempre hem estat a l'avantguarda, teníem una estratègia en intel·ligència artificial des de l'any 2020. Recentment hem presentat una nova estratègia per alinear molt més amb tota aquesta voràgine de la IA també generativa i de com podem posar a disposició tot aquest coneixement encara més cap a l'empresa. És una estratègia que neix, Estratègia Catalunya IA 2030, neix amb una triple perspectiva: industrial, social i democràtica. I industrial, específicament, perquè necessitem doblar els esforços que estem fent per traduir totes les nostres capacitats tecnològiques cap a la nostra indústria i cap als nostres sectors més competitius. Tenim algunes de les accions, jo m'havia fet aquí una llista de les accions que estem impulsant a través de l'estratègia d'IA, però està online, jo crec que podeu accedir, qualsevol cosa, estem a la vostra disposició des de la Secretaria de Polítiques Digitals, també a través dels clústers amb qui col·laborem moltíssim, però jo sí que vull dir que un dels valors que proposem amb aquesta estratègia és precisament anar a impulsar tant la transformació de l'administració pública a través de la IA, dels sectors tradicionals, de les pimes, però posar en contacte també tota aquella tecnologia que s'està generant a Catalunya perquè aquests sectors més tradicionals també puguin fer aquest pas. Això també contribueix a la sobirania tecnològica, que se'n parla moltíssim aquests dies, de cap a on volem anar a Catalunya. Tenim moltes empreses que estan desenvolupant projectes espectaculars. Abans estava parlant amb OnChip, que si no coneixeu, tenen un projecte molt bonic de sensorització, però que ara més s'estan implantant a Terres de l'Ebre, estan treballant amb un institut de formació professional que ja s'estan generant, estan participant en aquestes formacions i estan ja contractant a gent, contractant a joves allà. Això també és aprofitar la tirada de la digitalització per arrelar activitats, per arrelar talent també al territori i sortir també d'aquest malic tan gran que tenim a Catalunya, que és l'àrea metropolitana de Barcelona, sobretot a nivell digital cap a altres àrees. Promoure el talent és superimportant, ho comentava abans la Joana Barbany. El Sergi Figuerola moltes vegades diu que la sobirania tecnològica és la sobirania del coneixement i aquí hem de parlar de talent i hem de veure com avancem amb el talent. Estem impulsant el Pacte Nacional pel Talent Digital, que molts de vosaltres també heu participat i que crec que serà també una apel·lació a aquesta responsabilitat compartida que necessitem impulsar tant des de l'administració com des de les empreses, els clústers, els centres tecnològics, etc. I jo vaig acabant. No vull acabar sense fer esment de que avui sabeu que existeixen bàsicament 3 models d'intel·ligència artificial, de com s'aplica aquesta intel·ligència artificial i que no ens hem d'equivocar a l'hora de ser molt conscients de cap a on ha d'avançar la intel·ligència artificial a Europa i a Catalunya volem liderar aquesta intel·ligència artificial que es desenvolupa, malgrat nosaltres consumim majoritàriament intel·ligència artificial que es produeix als Estats Units, però que s'utilitzi amb valors democràtics, amb ètica, amb garanties perquè les empreses puguin aplicar i desenvolupar serveis i productes en base a aquesta intel·ligència artificial i també perquè els ciutadans i les ciutadanes puguem interactuar amb aquestes intel·ligències artificials també amb garanties dels valors democràtics que nosaltres propugnem. Aquesta és la via i crec que també mereix que ho posem en valor i de relleu. Moltíssimes gràcies, desitjo que tingueu 2 sessions, 2 jornades plenes de debats i de bones idees i que sorgeixin moltíssims projectes d'aquests dies. Gràcies.